Hola, què tal? Estem amb en Dani Miret. Dani Miret, gràcies per rebre'ns aquí a l'Olímpic, a casa teva. Què tal? Benvinguts. Molt bé, Com estàs? molt bé. Bueno, doncs parlarem una mica de la penya i d'aquesta temporada, si et sembla bé. Primer començarem una anàlisi que fa el meu fill de 9 anys, quan perdem, que sempre diu que és perquè ens van robar a Feliz. Què opines? Què li podries dir? Seria amb un equip diferent, guanyaríem potser algun tipus de partit que no estem guanyant i potser en perdríem altres doncs, que sí que com a equip doncs, estem sent capaços de treure endavant, però està clar que l'Andrés doncs, és un jugador que ens ha ajudat molt a tenir una identitat competitiva i sobretot doncs, sí que és veritat que a l'inici, quan aquests finals de partit no els acabàvem de tancar, doncs ell semblava que s'havien portat les claus, no?, de tots aquests factors que feia uns bàsquets molt diferencials, però bueno, ara ja mirem endavant i tenim altres jugadors i altres il·lusions per fer entre tots d'Andrés. Sí senyor, el meu fill està preocupat pel tema i t'ho volia traslladar. Bueno, comencem ja una miqueta amb l'entrevista. Tu ja portes, vas fer 6 partits com a primer entrenador l'any passat, aquest any ja entrenador des del principi. Més enllà del tema esportiu, com ha canviat una mica la teva vida a nivell personal i et diria familiar, el fet de ja estar en primera plana? Doncs a nivell personal i familiar no ha canviat gens, perquè al final les hores que hi dediques al bàsquet són totes, és a dir, és tot el dia. No sóc capaç de desconnectar gaire de la feina, ni ho era abans. Vull dir, aquesta dedicació que tenim i aquesta dificultat, no?, de conciliar la família amb la feina, doncs és molt, molt especial, perquè crec que no hi ha moltes feines, no?, doncs que realment algú hi estigui 24 hores i ho relacioni tantíssim, no?, amb el seu dia a dia, amb la qual cosa a casa meva no he notat aquest canvi de moment. I les rutines de mètode, no?, de treball, de preparació que a mi m'agrada fer, de veure els partits, de veure'ls a casa o de veure'ls aquí a la penya o d'estar a les hores que estàs doncs, fora de casa o viatjant, no han tingut un impacte molt diferent. Sí que és veritat doncs, que la pressió que pot sentir la meva família sí que és diferent, no?, perquè doncs, tenen més por. Clar. Però jo sóc un tipus de persona que ho visc tot des de l'oportunitat i crec que estic molt preparat doncs, per saber que en un inici podien haver-hi mals moments o que la vida de l'entrenador, no?, quan les coses funcionen no hi ha tanta diferència, però quan no funcionen doncs tothom t'exigeix i no hi tinc cap problema. Vull dir, sóc una persona que amb l'exigència m'hi sento còmode, amb la pressió m'hi sento còmode i la disfruto, i no em pensava jo ser entrenador de la penya i que tots els dies fossin, no?, al sol, no? Pues hi ha dies de tot, això també fa que els dies que són bons els disfrutis més i que tu siguis capaç de mantenir la teva personalitat i serenitat els dies doncs, que hi ha més problemes, no? I sempre buscant solucions, i és la meva manera d'entendre-ho des de sempre i així. No sé si en el tema, per exemple, de xarxes socials, que no sé si quina relació tu tens a nivell personal, si això t'ha pogut afectar d'alguna manera aquestes crítiques que van haver, i no sé si els aficionats tenim poca paciència, potser, no? I ara tenim aquesta manera com de desfogar-nos, no?, que fa uns anys no existia. No sé si això a tu t'afecta d'alguna manera o tu et rellisca una mica. Com dic, a mi no, les xarxes socials no em donen un feedback que jo consideri dins del meu àmbit professional, una opinió de dir, ostres, és que algú diu això, tens dubtes. A qui afecta per por i afecta perquè no estan preparats per aquest món, com dic, doncs és a la meva família. Vull dir, entre cometes,
aquesta és l'afectació de dir, ostres, hi ha una preocupació perquè algú que potser no és ni de la penya, no? Clar, Perquè clar. és que, No cal vull dir, ser sistema. que sí, que potser ho diu un soci i, com sempre dic, doncs la gent viu les coses o viu un mal partit o viu una derrota i necessita, no? Saber-ne més que l'entrenador i posar que, ostres, és que clar, jo si fos l'entrenador, doncs aquest el faria jugar més i aleshores sí que guanyaríem, no? Vale, jo ho entenc, perquè hi ha gent que és així, la conec, vull dir, la conec, Sí. que El perfil, hi no? ha Diguéssim. perfils de tot, no? I hi ha altres que són supercomprensius, no? I dir, no, és que clar, és que m'estem perdent perquè hem fallat 2 tirs lliures i vosaltres a la banqueta faríeu que el jugador posés la mà diferent i aleshores aquests 2 tirs lliures haguessin entrat perquè vosaltres sou la solució, no? I després hi ha gent que, ostres, que és la que veus, no? Que també se senten bé donant-te carinyo i sent empàtiques, vull dir, hi ha tot, però sí que és veritat doncs, que les xarxes socials bueno, doncs a vegades es diuen coses des del respecte que està molt bé i els que ho diuen des del menys respecte, doncs, per ells faran, perquè al final parlen més d'ells mateixos que no del que diuen, no? Perquè, bueno, no m'ho prenc gens personal, perquè ho fan, o qui ho faci ara potser, ara té 16 anys i quan en tingui 20 ho deixarà de fer, o potser ho fa amb el Dani i quan vingui després del Dani el Pepito doncs ho continuarà fent, que no és una cosa personal. A nivell de manies, tens alguna mania abans o després dels partits? Sabem que el Pau del Tio, per exemple, estrenava mitjons, no? Feia aquelles fotos. Sí. No sé si tens alguna mania que es pugui explicar. Sobretot m'agrada tenir rutines de concentració, de preparació. Cap molt concreta, però vull dir, a aquesta hora m'agrada sortir de casa, a aquesta hora m'agrada posar-me el traje, a aquesta hora m'agrada repassar el pla de partit. Vull dir, tinc, no, per acabar-me de ficar en el partit, una sèrie de, no, doncs, em poso els mitjons que m'hagi de posar, però me'ls poso sempre igual. M'agrada fer les coses sempre igual abans del partit, perquè com després sé que els partits mai és tot igual, no? I ja hi ha aquest factor de viure, no? La realitat o viure aquesta imprevisibilitat, que és el que està divertit, no? Del bàsquet, doncs jo abans d'entrar al partit intento doncs sempre igual, no? Sé com deixo les coses a la meva habitació quan surto de casa, o sé com les deixo en el despatx, o sé què tal, perquè quan torni, bueno, com reenganxo, no? Totes aquestes coses, però no tinc uns mitjons o una cosa així que es pugui especificar molt. Algun referent a nivell d'entrenador que tu diguis un mirall, no? De dir, hòstia, aquest entrenador m'agrada per això, o el tens una mica com a referència professional? El Carles és el meu referent. He estat molts anys amb ell, he après moltes coses i crec que, vull dir, no vol dir que siguem iguals, però sí que en el professionalisme, no? Ell m'ha volgut ajudar molt sempre en moltes coses de preparar-me, no? De dir, ostres, ja veuràs com quan aquestes coses siguin així, les sentiràs d'aquesta manera, o això ho faig així perquè, no? Molt un entrenador d'entrenadors. Jo he tingut la sort d'estar molt de temps amb ell i bueno, tenim... O sigui, és el meu referent. Després tenim personalitats diferents o maneres de veure coses concretes diferents, però aquest és el nom. I també doncs, hi ha altres entrenadors com Sergio Scariolo, que ha tingut molta, amb tot el temps de seleccions, ha tingut molta... Bueno, molt proper, ha estat molt proper i doncs, també és un entrenador que m'ha ajudat, no? I evidentment, doncs ara veig 70.000 coses i hi ha alguns que m'agraden més que els altres, però els dos que han sigut més importants per al meu pas, no? A acabar de fer-me com a entrenador, doncs. Hi ha algun jugador com a aficionat de la penya que hagis gaudit més com a
com a aficionat? Molts. El que més m'ha fet disfrutar és el Rudi, perquè quan venies aquí a animar, si el Rudi estava al teu equip, podies guanyar qualsevol. I aquesta sensació de que la penya amb el Rudi era invencible o hipercompetitiva, bueno, m'ha enganxat en un moment, no, de la seguidor de la penya i tal, que és el pòster, no, que tens allà de dir... I mira que és de la meva generació, vull dir que normalment, saps, vull dir, pot passar-te, no? Amb altres jugadors, evidentment, jo hi ha molts jugadors que els he seguit, que he disfrutat molt, el Ricky és un altre, el Pau és un altre, que ara entreno, però, ostres, són carreres, no?, de jugadors que has seguit, o d'aquí, de quan han jugat a la penya, que tens un record ostres, jugadors de la casa que han marcat o que t'han fet sentir d'una manera que, bueno, ja no sé si dir-te no, aquest és millor de la història o l'altre, aquests són per mi. Els que t'han marcat més, no? Tu vens del món formatiu, a nivell tècnic i tàctic, els jugadors han d'adquirir una sèrie de coses per arribar al primer equip. Tu creus que fora de l'àmbit tècnic-tàctic hi ha jugadors joves que estan prou preparats pel món mediàtic que implica ser un jugador de la plantilla d'ACB a nivell de com atendre els mitjans, és a dir, tota aquesta formació que potser no sé si s'està donant el suficient valor, no? No sé com ho veus, això. Jo considero que des de molt petits alguns entren molt ràpid en aquest món. Vull dir, a la minicopa hi ha un exemple, no?, de, ostres, tens 14 anys i fins que no arribis al món professional no hi ha una altra competició tan mediàtica. Vull dir, és que en tindràs 16 i en tindràs 18 i el foco que t'han donat amb 14 no es repeteix per escenari i per impactes, no? I per, ostres... Aleshores, sí que és important que no els hi afecti als nanos, no?, i que no es confonguin amb el que és el seu camí. Ara el bàsquet està muntat d'una manera que normalment per acabar-te de formar i donar un rendiment a un primer equip el camí és més llarg, les carreres de tothom s'allarguen, amb la qual l'etapa formativa també és més llarga, i hem de cuidar i hem d'anar en compte que no hi hagin jugadors que tenen certs èxits i que els vulguin agafar com a drets adquirits per tenir, no, uns minuts en el món professional, i és molt diferent. Tu pots ser un júnior molt bo i després arribar a un primer equip i pel que sigui competitivament no encaixar amb les tecles que els equips necessiten, no?, i amb com estan muntades aquestes lligues, i després patir, no?, entre l'expectativa i la realitat un cop fort, no? També és veritat que hi ha altres països que la filosofia o la idea de projecte competitiva no et penalitza tant el guanyar i el perdre, i aleshores tens més espai per poder, no?, pagar el preu de formar joves, i això, doncs, aquí la veritat és que tot i que nosaltres som un club que els nostres màxims ara som conscients que els viurem amb gent que siguem capaços de formar i de retenir, no?, aquest talent dels nostres jugadors joves, que sabem que això per nosaltres és fonamental per la nostra supervivència i per mantenir la identitat, que al final és important. Sabem que hem de tenir paciència, perquè per tenir el Jordi Rodríguez aquest any i no donar-li els minuts perquè sigui millor jugador, per tenir-lo allà a la banqueta i que no jugui, anem a ser intel·ligents amb l'estratègia i anem a tenir-lo per quan realment partim d'una base d'importància competitiva que li ajudi a acabar de millorar, no? I sí, a vegades són decisions que són difícils, però bueno, nosaltres crec que el club ha demostrat sempre que fent carreres doncs va una passa per davant, no? I en tenim de projectes i els anirem fent,
a poc i quan els tinguem, doncs, la seguretat de que són bons. Ara, Dani, hi ha el tema aquest, no? D'aquest, entre cometes, amenaça, no? Que hi ha de fora, tant d'Estats Units com els equips, els jugadors ja una mica més formats que de seguida sembla que vulguin sortir, no? Com ha de lluitar la penya lluitar amb les armes que tenim, no? Quines creus que haurien de ser una miqueta aquestes, el que es haurien de posar a la taula d'un d'aquests joves perquè facin una aposta, doncs, de 3-4 anys a màxim nivell amb la penya? Hi ha molts camins. De fet, hi ha jugadors que jo entenc que marxin, vull dir, i la penya com a club, doncs el que està fent, que és adaptar-se. Vull dir, crec que des de l'honestedat, no? Perquè al final són nanos joves, se'ls ha d'explicar. Els punts forts, no? que nosaltres podem oferir aquí, no? Tenim un EVA, tenim un Prat, tenim entrenadors amb molta experiència, un entorn, no? Que en alguns casos hi ha alguns jugadors que per temes econòmics o de marxar a un lloc que és desconegut, no? Que és als Estats Units, pel que sigui, no? Que et venen, entre cometes, una moto, que aquí... experiència de vida, no? També. Sí, és una experiència de vida. Però en alguns casos és que jo ho entenc. Vull dir, és que és gairebé recomanable per a alguns perfils de jugador que saps que aquí han d'estar 2 anys a l'Alep Plata, 2 anys a l'Alep Or i a veure si als 5è, 6è anys poden jugar a la CB, que marxin allà i visquin aquesta experiència de vida. Sempre i quan no sacrifiquin el bàsquet. Perquè hi ha jugadors que fent això involucionen a nivell de bàsquet. Aleshores, si tu ets un jugador com el Michael Rulich, que és un talent excepcional, sacrificaràs el bàsquet per una experiència de vida o per diners, jo no ho faria. Per això et dic que cada cas s'ha d'analitzar i tu has de posar sobre la taula riscos i tampoc podem dir als jugadors en decisions tan importants el que és millor que facin, no? Però, ostres, jo quan parlo amb un jugador i realment em demana opinió, perquè si no me la demana, fora dels casos, no? Que tu tinguis una relació personal que doni peu, jo no. Cadascú té el seu entorn, cadascú ha de prendre decisions i arriscar o fallar, i això es veurà, no? Perquè els primers que han marxat ja comencen a tornar, hi ha casos de molt d'encert, no? Vull dir, el camí que ha fet el Santi Aldama és perfecte. Veurem altres camins d'altres jugadors també, no? La d'Aimar ara sembla que comença, bueno, tu qui ets, tu qui et diuen que ets, tu què pots fer, que està clar que aquí la penya continua sent un molt bon espai on el bàsquet el fem molt bé i altres llocs, que jo no sé com ho fan, perquè no he treballat a aquestes universitats i hi ha una part de desconeixement, no? Però per perfils de jugadors jo crec que continua sent molt interessant el nostre projecte de formació i el nostre camí, i no cal que demostrem molt a ningú que ens hem adaptat i que som capaços de continuar fent que evolucionin jugadors, no? No crec que el Joel Parra estigués jugant a aquest nivell a la selecció espanyola, al Barça i tal, si s'hagués anat en el seu moment a no sé quina universitat. Potser sí, però em surt dir-te que ell és més bo jugant al bàsquet que li hem ensenyat aquí, que no coses que fan allà que són una miqueta més per un altre perfil de jugador. Clar. Ara sembla, ja, si et sembla bé, anem a entrar una mica a la part d'aquesta temporada. Sembla que s'ha obert un debat, no?, dintre del club, que és el tema d'Europa l'any que ve. No et demanaré la teva opinió de quina competició creus que és més encertada, però quins factors creus que s'han de tenir en compte a l'hora de prendre una decisió com aquesta, que pot canviar una miqueta el rumb del club diguéssim, en el termini immediat, no? Jo te'n diré un molt important, que és en funció de la competició europea que juguis, tens un tipus de perfil de jugador i parlant de joves, de jugadors que els hi podràs donar un espai competitiu més important o menys. L'Eurocup aquest any, jo crec que tampoc hem d'equivocar-nos i treure una conclusió de que l'Eurocup serà
tan extremadament dura com ha estat aquest any, no? El nostre grup, al final acabem vuitens, el que queda novè guanya la Copa Italiana. Clar. I quan hi perds, dius, no, és que aquests tios són molt dolents, o aquests també són molt dolents, i sí, tots contra tots, els que nosaltres no hem perdut, haguéssim pogut fer millor les coses, i no ens hem classificat pels play-offs de l'Eurocup perquè hem tingut algun partit que l'hem regalat al final, i perquè no ho hem fet bé. Però no crec que l'Eurocup cada any tingui un Hapoel, un Bahetxestir, equips d'aquest nivell que surten una mica, no? A l'Eurocup com a projectes que tenen de cop i volta un nivell econòmic molt alt i que, ostres, tothom m'ho diu, no? Aquest grup de l'Eurocup ha estat molt dur i ens ha desgastat i no ens ha donat molta oportunitat per construir certes coses amb certs jugadors que nosaltres també necessitem com a projecte per créixer, no? I això és el que crec que hem de valorar. Els jugadors que podem tenir en l'equip l'any que ve i en els dos escenaris també esportivament veure què és el que ens interessa, no? Hi ha 1000 temes, no et vull començar tampoc a diversificar, que si cupos, que si no cupos, que això ja són segons pensaments, no? Però poder jugar 2 partits en una setmana, tenir una setmana d'entrenaments per una altra, crec que per molts perfils de jugadors que necessitem tenir paciència pot ser positiu i crec que és important valorar. Per tant, entenc pel que em dius que BCL potser seria un termini més per formació de jugadors en funció de... Et dona alguns partits que t'ajuden a tenir més marge competitiu. L'Eurocup, si vas fent experiments, t'apallissen de 30. I és una pèrdua de temps, perquè no, faré jugar 2 xavals al camp del Budugnós o al camp del no sé qui, i, bueno, si els rodeges bé i pots treure'n coses, pots treure'n conclusions i coses que els hi serveixin a ells també. Clar. Bueno, el Rubén Domínguez de Bilbao a la competició europea ha tingut un rol i ho ha fet molt bé i no és fàcil fer-ho bé amb regularitat com ho ha fet ell, no? I ha passat molts mesos que a la Lliga ACB no jugava. Aleshores, jo crec que és un exemple del que intento veure si nosaltres tindrem un equip on necessitem poder fer això i on creiem que, bueno, que igualment seria una competició a nivell, que és el que busquem, que la penya jugui a un nivell alt i això també doncs, s'ha de posar tot dins de la valoració aquesta. Veurem què passa. Què li falta a aquest equip per ser un asidu a semifinals, finals? Estem en camí del que ara tothom vol ser l'Unicaja, no? Que sembla que sigui el model a seguir, no? Estem en aquest camí, Dani. Què li diries al jove aquest que ens anima, que no ha vist mai aixecar un títol? Estem en aquest camí, tu creus? Jo crec que... No dic guanyar títols, dic un Tenerife, que sempre està, no? Que encara que al final potser no conclogui, no? Però una mica aquesta és la línia. Jo crec que el Tenerife, per exemple, sí que és un equip més semblant al nostre i tenen un grup de jugadors que saben, no? que poden arribar als finals del partit amb opció i que competitivament doncs, tenen un esperit de tios que porten molts anys jugant junts que els hi dona, no? Aquest projecte. Nosaltres, com has dit abans, hem perdut peces molt importants de projectes que no hem pogut mantenir. Hem perdut el Joel, hem perdut l'Andrés, hem perdut jugadors que quan ho han fet bé doncs no els hem pogut mantenir. Jo crec que a dia d'avui la penya, de les possibilitats de créixer en el projecte, com he dit abans, és treure els teus joves, no? Que el Michael es quedi aquí i que jugui molt bé. Que el Yannick, no? sigui un de les cares visibles i això tenir aquests jugadors a la casa ben envoltats amb jugadors més experimentats et dona doncs, el següent pas no? en el projecte. Mantenir les millors peces
anar fent les teves pròpies peces amb jugadors joves i ser conscients doncs, que no serem ni el Tenerife, ni el Manresa, ni l'Unicaja, perquè hem de trobar la nostra manera, no? de créixer i de ser un equip que, com dius, doncs, competeixi i estigui més a prop i arribi un partit de Copa del Rei i faci una molt bona primera part, però a la segona, quan l'inici del tercer quart no ens van bé les coses, tingui aquest esperit, no? de competir, de saber doncs, que per què no? Per què no podem tornar a enganxar-nos al partit? I això és una cosa que sembla que sigui molt fàcil i has de fer molts passos. No et dic que has de perdre molt, perquè això no cal fer-ho perdent, però sí que has de doncs, anar-ho construint i tenir la paciència bueno, com hem fet a l'inici, no? de que tothom doncs, vagi trobant el seu màxim de rendiment a poc, i una mica més doncs, això, no? de sort amb certes coses que ens han passat, de que hi ha hagut algun jugador jove doncs, que s'ha lesionat, no? Nosaltres amb les apostes de joves que fem, doncs, la lesió del Miguel ens ha fet molt de mal en quant a identitat, perquè és un jugador que quan ha estat bé doncs, ha fet bons partits i té un caràcter doncs, que realment agrada a la gent i que impacta. El perdre el Michael molt de temps i la seva tornada està sent una cosa que també a l'equip li treu potencial i brillo, no? En una altra banda, doncs, en canvi, doncs, s'està veient una bona temporada al Yannick, s'està veient doncs, que no és el Rudi, no? Que amb 18 anys o amb 19 anys era el jefe, però que cada cop doncs, sí que està sent un jugador productiu per nosaltres i que anem en un bon camí. Totes aquestes coses, doncs, sumar més i més factors i anar creixent en aquest projecte. En alguna roda de premsa has fet menció al tema físic, no? Que és un tema que potser va ser molt transparent amb aquella roda de premsa, no? Que hem vist jugar, que parlaves d'Eurocup, no? Equips que venen aquí amb uns físics portentosos, no? No sé si la penya haurà de fer també una transició a nivell del perfil de jugador, no? Cap a aquest terreny, no? Nosaltres tenim un model competitiu que és veritat que a l'Eurocup a nivell físic hi ha hagut equips, hi ha hagut partits que ens han pagat, ens han tret de les nostres virtuts clarament per un tema de nivell de faltes, per un tema de nivell de contactes, per un tema de velocitat del joc. Ho hem d'equilibrar, però no crec que nosaltres haguem de voler ser molt més físics si quan hem jugat bé i quan hem tingut la disciplina i els partits adequats hem demostrat que puc guanyar el Barça, el Madrid i el Baskonia. Vull dir, m'agradaria que tinguéssim un punt més físic i una rotació una mica més llarga per poder tenir, no? Perquè el xiclet el puguem estirar una mica més. Sí, però, ostres, tenim jugadors amb molt de talent, tenim jugadors molt bons i al final jo crec que hem fet un bon equip, que encara tenim marge per continuar-lo fent millor amb aquestes 14 jornades que queden. Més esperem guanyar-nos el play-off, que evidentment és l'objectiu, no ho donem per fer molt menys, però tenim aquesta idea i el ser més físic a vegades també et treu altres coses que nosaltres tenim positives i si volem fitxar o volem tenir molt de físic i molt de talent i tal, és el que tenen els jugadors que juguen a l'Eurolliga. Llavors, clar, tot no pot ser. Vull dir, no, però crec que tenim molts jugadors amb molt de compromís i això també té un preu i ho hem tingut i, bueno, com dic, em paguen el mateix per ser positiu que per veure-ho de forma negativa i evidentment hem de solucionar aquest tipus d'equip, no? Que ens porta un joc més físic i tenim recursos per fer-ho
i ho hem de fer millor, amb més disciplina i amb més idees i amb més mentalitat per treure endavant. Com has viscut aquests canvis de roster a mitja temporada? La sortida de Gates, com gestiones tu un jugador que venia per ser important, no? de tenir-lo que deixar a la banqueta CB fins al punt de tenir-lo que tallar? Com ho gestiones quasi a nivell emocional, no?, pel jugador? A veure, el Kaiser és un jugadoràs, que l'hem portat nosaltres aquí a la Lliga CB i hi ha hagut un punt que s'han lesionat 3 jugadors a la seva posició, el Michael, el Miguel i ell, i hem hagut de fitxar un jugador que per un tema de passaports, doncs després, per un tema de passaports i d'impacte en l'equip, no? Que després hem tingut l'oportunitat de quedar-nos i ell ha quedat una mica penjant d'una situació que no depenia directament d'ell, perquè jo insisteixo, a mi el Kaiser és un jugador que en moltes coses, vull dir, és que tot el que li demanàvem ho feia, vull dir, un xaval a nivell personal un 10, algú que té enamorat a l'entrenador. El dia que el Decker és última hora baixa contra el Barça, ell fa un partidàs a camp del Barça i no el fa de dir, no, és que ara em lluiré jo perquè no, el fa per l'equip i després li arriben els triples i li arriba tal i no sé què, però, ostres, una integritat que jo la valoro molt. Quan el xaval no està en una situació que depèn d'ell per jugar i té una opció de marxar, evidentment això és un business, però també a nivell personal penses, ostres, ell es mereix que si ell considera que Múrcia és el lloc on ha de continuar fent passes a la seva carrera i perquè ens ho ha donat tot. Aleshores, bueno, ha acabat així la situació, ha estat un canvi de roster no per un problema en el fitxatge, sinó per un punt d'aquesta mala sort, no?, d'ell, que, bueno, doncs el Sam ens ha donat un lideratge que ell ens el dona diferent, però que ens ha tret pressió a tots i que ens ha fet pujar un nivell i bueno, són, com he dit abans, no?, que em referia, doncs això és una situació que hem de prioritzar la presència del Sam a la seva, però no puc dir ni mitja paraula en compte del Kaiser. Anem acabant, Dani, si et sembla. Parlaves del Sam a nivell d'integració, aquest home és una joia per Badalona i ja et diria quasi per la llengua, no?, perquè està fent un procés d'integració escrivint en català. També tenim aquí darrere en Devon, que també ho fa. Com ha sorgit espontàniament això? Hi ha alguna... Com el que ha passat aquí, no? I no sé si ho estem aprofitant bé suficientment a nivell de Badalona i a nivell de, quasi diria, de país, no?, perquè el català a les xarxes doncs sabem que està una mica maltractat, no? Quan algú espontàniament li surt una cosa així, no sé si hauríem d'exprimir una mica més. És un tema de que el Sam té un nivell cultural en aquest sentit, no?, d'integrar-se, d'arribar a un lloc, de respectar la llengua, d'interessar-s'hi, de submergir-se, no?, al lloc on està treballant, però, ostres, veu el potencial que té Badalona, l'interessa, no?, et pregunta i nosaltres doncs, també l'estaf li entrem una mica al joc, no?, vull dir, tenim més d'un jugador, com dius tu, el Devon també parla cosetes en català, a mi a vegades em contesta en català, si vull dir, en el dia a dia o fins i tot a la pista i tal, ell va provant perquè són nanos doncs, que tenen aquesta mentalitat, no?, oberta de dir, doncs aquí es parla català i es menja fuet, doncs jo faig la broma a la que puc i canvio una samarreta per un fuet. El Cash també ho fa, el Robertson, vull dir, quan parlàvem abans de compromís i de tenir jugadors que són humans, no?, i tindran mals partits, però crec que tenim persones amb les que treballem, tot l'equip, no?, que amb això doncs, estem molt tranquils i molt contents de com representen la penya, com representen Badalona, i no sé si ho aprofitem prou o no, i sincerament aquí no tenim res a fer. No, jo no et puc dir molt perquè no domino si l'impacte a les xarxes socials
o si l'alcalde de Badalona està prenent una bona o una mala decisió, no agafant el Decker i posant-lo allà al balcó a l'Ajuntament. Sembla que és una petició crits, això, Dani. No, jo el que penso sobretot és si ha de jugar més pick and roll ell o si el faig jugar una mica menys de pick and roll i li dono alguna... Això és el que penso del Sam, i després pues això, si tenim 5 minuts i em pregunta coses de Badalona, doncs ja li explico una mica, no? A part del passeig, no? Que ell viu allà i tal, escolta, si algun dia vols anar a la muntanya, aquí també en tenim, o si algun dia pots sortir d'aquí, ves per aquí, ves per allà, que aquí hi ha un lloc que també t'agradarà i acabes d'explorar Badalona i de passar-te el joc sencer, que ja ho està fent, que no em necessita a mi, però bueno, ja s'ha passat l'última pantalla. Ell és molt actiu, sí. Anem acabant, com et deia, el femení. Escolta, també una joia el que està passant amb el femení aquest any. Com ho estàs veient tu com a una miqueta des de fora, no? Sí, un projecte molt xulo, que va més. A més és un equip molt compacte, que transmeten molts bons valors, que t'identifiques perquè lluiten i perquè són guerreres i perquè, bueno, és el primer any que aquest projecte doncs, està a la primera divisió i ho estan fent molt bé, i la veritat és que no puc parlar amb molta profunditat, però el grup tira, no? I això doncs, sempre és un extra perquè bueno, està clar que al final d'un any no guanyes tots els partits, però elles sempre doncs, tenen aquest punt, no? de competitivitat i de lluita doncs, que està xulo, i a més doncs, tenen la MVP de la competició que és una joia veure-la jugar, sí. És històric, vull dir, ha rebentat un rècord ja, no sé quantes jornades els hi queden, però serà molt difícil que bueno, l'equip funciona i a més, no? Perquè a vegades tens MVPs d'equips que no guanyen partits, no? Estan guanyant partits, estan per sobre de l'expectativa, no? I amb això, doncs, amb una jugadora doncs, que també fa, no? El tema de que tu tinguis aquests referents dins del grup doncs, ajuda, que n'hi ha més, perquè evidentment doncs, tens l'Anna Cruz, que també doncs, en el seu paper doncs, et dona en el projecte una cara molt important, però també hi ha d'altres, doncs, no? La que està aquí darrere, que sempre surt i sempre la veus lluitant per sobre de tothom, no? Vull dir, la veus... Aquestes coses doncs, estan molt bé i està molt bé doncs, que aquest projecte enganxi i que vagi a més. L'última, què li demanes a l'equip d'aquí a final de temporada? Quins objectius us teniu marcats, més enllà de resultats, si teniu algun objectiu menys tangible, no? És a dir, què esperes d'aquí a final de temporada de l'equip? Espero seguir creixent, perquè crec que hem de ser conscients que ja tenim una bona posició, però que en aquesta lliga tots els equips creixen i nosaltres hem de tenir la humilitat que amb el que hem fet fins ara a la Lliga CB, que està molt bé, jo diria que a nivell de resultats hem estat fins i tot per sobre, no? del nostre rànquing esperat. No vull que perdem ni una mica d'atenció per no ser conscients de la dificultat que tindrà a partir d'ara guanyar un partit. No és que en queden 14, si en guanyem no sé quants, ja estem al play-off. No ho donem per sentat, perquè com he dit abans, no vull arribar al play-off amb menys preparació de la que podem tenir. Llavors, és un equip que crec que les setmanes llargues les aprofitarem bé per preparar partits. Tenim gent veterana que és molt honesta entrenant i que aquestes setmanes les treballarem bé. Vull dir, hem de ser capaços de, amb el que ens espera a partir d'ara, aconseguir petits objectius per créixer com a equip i per arribar als play-off amb més preparats, més armats, perquè el rival que ens toqui pateixi molt.
per jugar en contra nosaltres, no? Aleshores, doncs, el primer objectiu està clar, no? Que és classificar-nos entre els 8 primers i després, doncs, si fóssim capaços, és molt difícil, però d'entrar entre els 4 primers, amb la situació que estem ara, seria, doncs, no? Un extra, no? De l'objectiu, doncs, que tu et pots imaginar així general. Bueno, juguem molts partits fora de casa, dels propers 9 en juguem 6 fora de casa. Sabem que per jugar fora de casa hem de posar molt el focus en la defensa, que és una cosa que hem de tornar a enfocar correctament. Vull dir, si no defensem millor, més jugadors, tancar més defenses, fer millor ús de les faltes, tot el tema d'entrenar millor rebot, són coses que no tindrem la fortalesa suficient per sumar les victòries necessàries per aconseguir aquest objectiu, no? D'acabar entrenant a play-off i d'arribar a guanyar un partit de play-off, d'intentar passar una eliminatòria i, com dius abans, bueno, és una lliga superigualada, superexigent, superdifícil, però aquí estem i crec que depèn en bona part de nosaltres, de que fem bons partits per aconseguir aquest objectiu i acabar la temporada amb la nota més alta possible. Esperem que així sigui. Dani Miret, moltes gràcies i estarem darrere vostra, com sempre, i bé, esperem que la temporada acaba com desitges. Moltes gràcies. Merci.